dengan takar. Jo la valoro molt positivament perquè crec que ha sigut una experiència molt enriquidora, sobretot pels entrenadors que portem aquest dia a dia i tal, que a vegades som un i tal, ens donen moltes eines que desconeixíem i que podem aplicar molt bé en el nostre dia a dia. La part que vam fer online sobretot em vaig quedar en respectar les etapes de formació i les eines que ens proposaven eren principalment per identificar aquestes etapes dels nostres jugadors i que els entrenadors prenguem consciència de tot això. I avui, en persona, els entrenaments que han vingut també ens ha ajudat a prendre consciència en molts tipus d'exercicis, de com adaptar-los, variants, perquè els nens aprenguin, inclús sense adonar-se compte, i que entenguin el perquè de les coses. Bueno, a nivell de seleccions comarcals doncs, són eines que ens serveixen per mirar d'optimitzar els recursos en aquest cas que tenim a nivell formatiu, a nivell d'aprenentatge dels jugadors i a nivell també evidentment de informació que es poden donar als entrenadors per la seva millora en les diferents etapes de rendiment i en aquest cas d'iniciació, formació, rendiment dels jugadors. Bueno, la finalitat en aquest cas era donar-li una volta, no, al tema de planificar i mirar de planificar les sessions en funció de lo que els objectius que estan marcats amb anterioritat i mirar en aquest cas sempre l'element competitiu, no, que és la finalitat evidentment de tots els jugadors i jugadores i evidentment del cos tècnics.